El sopar d'estiu del barri del Remei es va celebrar el passat 16 de juliol a les 9 del vespre. La plaça del Remei va ser l'amfitriona del sopar on van assistir veïns del barri o del poble. Organitzat per l'associació de veïns, els habitants van poder gaudir de menjar i refrescos a preus populars. Una tradició celebrada durant molts anys que ha anat fent créixer el barri i on els veïns assisteixen cada any, com és el cas de la Francisca Sánchez i la María Ávila. Es así. Es un barrio que ha ido a más Sí. siempre y muy contento con todo lo que Sí. están haciendo. Sí. Esta cena, que es la cena de que se llama del barrio, a la fresca. Sí. Luego hacen una en octubre muy bien, bonita. muy bonita. Viene mucha gente y esta noche también viene mucha gente. Sí. Sí, sí. Y Y es por una poco que se tradición, pueda, ¿eh? por poco que se ¿Verdad, pueda, María? tenemos que... Es una tradición ya, una Exacto. tradición. Una vegada amb la panxa plena, els habitants poden gaudir de música i ball gràcies a Diego Fernández, Carla Sánchez i Maria Sangenís, que ofereixen un petit espectacle de forma voluntària. Fa molts anys que fem el sopar a la fresca i la veritat que l'ambient que hi ha és molt maco i els veïns estan sempre molt contents. Doncs mira, aquest any, com a diferència, cantem els tres, ens hem animat a cantar en directe i després farem, com cada any, posem música com disco mòbil i posem una mica de tot, variat, des de passodobles per la gent més gran, posem música dels 80 i també després la música més actual. Tradició o música germanor ajunten un any més en el sopar del barri del Remei que donarà l'inici a les festes d'aquest any.